La creació de la cambra va portar a les empreses allò que la majoria d'elles, els petites, no es podien pagar. Una empresa gran té els seus serveis jurídics, els seus serveis fiscals, els serveis econòmics, etc. La Cambra de Comerç, en canvi, es va posar al servei de totes les empreses, però són sobretot les mitjanes i petites que van trobar a través de la Cambra de Comerç l'informació que necessitaven. I després, evidentment, la Cambra de Comerç es va posar com a col·laboradora, com a interlocutora, més ben dit, del govern, per tal que el govern prengués les decisions que millor corresponien a les necessitats del país i perquè també la cambra, si veia que es podia fer algunes innovacions, pogués parlar al govern en primera persona. El primer de tots, em sembla que va ser l'informe econòmic. Vam tenir moltes dificultats a fer admetre que s'havia de fer aquest informe econòmic perquè en aquell moment no es disposava de prou estadístiques i gràcies a uns col·laboradors de molta capacitat i d'un reconegut prestigi es va poder tirar endavant. Va ser també pels empresaris una font d'informació. Vam veure a través de l'informe econòmic la direcció que agafava el país. El concurs d'aparadors jo crec que va ser una iniciativa que al començament semblava bastant senzilla, no? Aquí participarà els aparadors, poca gent. I a poc això van agafant. I va sortir d'unes converses que vam tenir a través del pla de revitalització del comerç. I aquí vam veure que, a poc, l'un s'ho deia l'altre, tothom va anar agafant ganes de participar en aquest concurs. Tant és així que avui el concurs d'aparadors és indiscutible i avui dona peu, gràcies al nou president i a la nova junta, a la festa del comerç.